Alcarràs va organitzar ahir el tercer obert d'Scrabble en espanyol. La jornada es va celebrar a Can Riera. Domini del vocabulari, estratègia i, per què no dir-ho, una bona dosi de sort. Pels participants de l'obert d'Scrabble en espanyol, que s'ha celebrat a l'Hospitalet, aquestes són les claus per poder guanyar la competició. Una jornada que ha estat l'últim torneig oficial de l'any per puntuar en el rànquing estatal. No és una competició que fem nosaltres pel nostre compte, està integrada dintre del circuit de competicions que fa la JS, que és l'Associació de Jugadores de Scrabble, que ja és la Federació Espanyola de Scrabble. Tenim gent que, ara veureu per aquí, que són participants fins i tot de mundials, perquè aquí no ve només el jugador d'Hospitalet, també venen jugadors dels diferents clubs que hi ha a Espanya. En el torneig hi tenen cabuda tots els nivells i gràcies a les 6 rondes de partides, els aficionats a l'Scrabble poden aprendre la tècnica de jugadors que participen al Mundial. Hombre, eso es estupendo. Yo, por ejemplo, he ganado a uno de los que están más altos. Y entonces eso para mí es una maravilla. Muy bien, porque además se aprende mucho de jugar con esta gente que sabe tanto. Bueno, pues aquí nos encontramos 4 o 5 veces al año en Cataluña a hacer torneos y entonces es como unos encuentros entre amigos, pero también nos gusta mucho competir y hay un ambiente muy bueno y hay gente que juega muy bien, así que siempre interesante. La propera cita de l'Scrabble a la ciutat serà el 12 de gener al Centre Cultural Tecla Sala, amb un torneig en la modalitat duplicada.